Hola, avui us ensenyaré a fer un top de biquini. En aquest cas jo l'he anomenat top bungi, és per un tema sentimental. Els que coneixeu el bungi sabreu de què parlo. I res, això. Necessitarem, de materials necessitarem cotó, un fil de cotó. Jo en aquest cas he utilitzat el Panamà de Katia. Ganxet de 2,5 mil·límetres, tisora, marcadors i necessitarem unes boletes que van enganxades. Llavors, les boletes poden ser les que vulgueu vosaltres, com si són peces metàl·liques, és igual. L'important és que les que trieu puguin passar bé, és que no sé, a veure, intentaré, puguin passar bé pel fil, entrin correctament, per després poder-les anar passant al lloc on toca sense problemes. Vale? La peça en qüestió és aquesta. A veure, mireu, jo us ensenyaré la que em vaig fer jo en el seu moment. Val? Perquè veieu que després de com 4 anys el fil encara aguanta superbé. Evidentment s'ha anat menjant una mica el color, però encara queda superxulo. Llavors, aquesta vegada he utilitzat el Panamà, però en un altre to. Vaig fer aquest, que és el primer que he fet per reajustar el patró si calia, però bé, estava bé. Estava bé. Vaig utilitzar, mireu, veus el que us deia abans? Que en comptes d'unes boletes de vidre, perquè llavors en aquell moment quan vaig fer aquesta peça no en tenia, doncs vaig agafar unes peces d'acer inoxidable i les vaig anar posant per guarnir els acabaments de les cintes. A veure, on està això? Aquí. Acabaments de cintes, que aquí us ensenyo, està fet amb boletes. Val, doncs, pleu això. Les mides, es poden fer diverses mides. Jo he provat de fer 3. Llavors, ara continuaré aquesta. Aquesta és una talla petita, val? Seria com per una 80 de pit, una cosa així. Aquesta seria la talla més gran, que aniríem ja 90, 95. I després la mitjana és aquesta que us ensenyava al principi. La mitjana és aquesta. Val? Heu de tenir en compte que us estic ensenyant la peça fins aquí. Val? Llavors, com podeu veure, ui, quin liu de fils. Aquesta peça és més gran que aquesta. Veieu? Molt bé. Anem a començar. Deixo les peces. Doncs us deia que farem, ara continuarem per fer el biquini d'aquesta talla. El patró el deixaré penjat a la meva botiga d'Etsy, val? Deixaré els links a sota la descripció del vídeo per si us interessa, d'acord? Vinga, anem a començar aquesta peça, la seva germaneta, per poder fer les dues parts del top. Llavors, començarem. En aquest cas, començarem amb 18 cadenetes. I en faré 2 per girar. Doncs ara treballarem en mig punt alt. Llavors hem de fer ara 18 mig punts alts. Saltem les 2 primeres cadenetes i ens anem a la tercera i fem el nostre primer mig punt. 1, 2, 3, 4. No sé si sentireu l'ut que està per aquí rascant-se.
acaba de dinar, està la mar de satisfet. Ara farà la seva migdiada, mentre jo estic aquí gravant-vos aquest vídeo. Bueno, continuo fins a fer els 18 i he arribat als 18 mig punt alts que em tocava fer, val? Recordeu, havíem fet 18 cadenetes, més 2 per girar, i el que m'he donat és que no he posat el marcador. A veure, el marcador l'hauria d'haver posat, el posaré ara, en el primer punt, perquè després quan torni sàpiga quin és l'últim que he de picar. Mireu, aquí tinc 1 i 2 cadenetes de pujada, per tant, el meu punt és aquest d'aquí. Aquest és el primer punt, val? Si sou dretanes, recordeu, el punt fa la L invertida cap a la dreta. Si sou esquerranes, el punt fa la L invertida cap a l'esquerra. Per tant, el meu punt és aquest, el primer, val? El de la dreta. Doncs, espereu, no, que ho he marcat malament. És aquest aquí. És que s'amaga molt, Per això us dic que és important marcar-los. Ara sí. És aquest. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Val. Ara, per continuar la peça, el que fem és 2 cadenetes, 1 i 2 cadenetes, i tornarem a picar girant el teixit així, en rodó, tornarem a picar mig punt en la mateixa cadeneta que hem fet l'últim. Piquem el mig punt aquí, posem aquest fil cap aquí, que és el de l'inici, he fet les 2 cadenetes i faig el mig punt alt. Ara recupero aquest fil perquè l'aniré amagant al llarg d'aquesta banda d'aquí. Llavors, aquest serà el meu primer punt, 1, i teixeixo un rodó davant de l'altre punt que em trobo, 2, 3, a veure, m'aproparé una miqueta més a la càmera. Mireu, és aquí on piquem. Sí? Veieu que aquí està el punt i aquí es creuen els 2 fils de les cadenetes, doncs hem de picar just sota de la creu davant del punt de la volta de l'altre costat. Llavors, agafo vaga i pico. Aquí. Parlant, m'he descomptat. Llavors, 1, 2, 3, 4... 5, 6, vaig lenta, i així aneu veient, 6, 7, 8, vaig aprofitant, darrere, veieu, no queda el fil, l'estic amagant, perquè l'abraço. Faig així, abraço el fil, veieu que està aquí. 9. 10. 11. 12. 13, 14, 15, 16, 17 i 18. I ja hem amagat tot el fil. Si després queda algun sobrant per aquí, es pot tallar. Val. Una altra cosa. Mireu, aquesta és la base.
si sou persones que treballeu molt apretat, podeu utilitzar, en comptes d'un ganxet de 2,5 mil·límetres, podeu utilitzar un ganxet de 3 mil·límetres. Si dieu, jo és que vull que em quedi una miqueta més ample, jo no treballo apretat, però també podeu utilitzar un ganxet una mica més gruixut. Val? Bé, ara toca donar la volta per continuar fent la base. Llavors farem 2 cadenetes, girarem el teixit i ara teixirem el recorregut a la inversa. Llavors farem el nostre primer punt aquí i el marcarem. Agafarem un marcador, que és el que m'he oblidat abans de fer. I és interessant fer-ho, perquè inclús les que ja sabem més fer ganxet, sempre ens podem despistar. Marquem el punt i tornem a teixir tot en punt mig alt fins a arribar a l'últim de la volta anterior d'aquest costat, d'abans de les 2 cadenetes que hem fet aquí. 16, 17, havíem fet 18 a l'anterior volta, i 18, que és aquest d'aquí, que també té tendència a quedar-se una miqueta més apretat. 18. Llavors aquí ara tenim el forat de les 2 cadenetes. És un forat petit, no és gaire gran. Aquí dins farem un mig punt alt, convertint aquesta filera d'aquí de 18 a 19 punts, 2 cadenetes, tornarem a fer mig punt alt dintre, sí? I ara teixirem els 18 punts que ens falten d'aquesta part d'aquí. 1, 2, 3, 16, 17, i ara hem de teixir aquest punt d'aquí, que ja sabeu, sempre us dic que el primer punt sempre es queda com molt apretat, i aquest serà el número 18. A veure, l'agafo, si cal poso el bec per poder agafar bé el punt, i 18. Molt bé, doncs ara ja tenim que a les 2 cares d'aquest teixit tenim 19 punts, perquè eren 18 i com hem fet un més en el foradet de les 2 cadenetes, 2 cadenetes, un extra i els altres 18, en tenim ja 19, més les 2 cadenetes. Ara anem a teixir la volta número 3, que la convertirem en 20 punts, perquè farem els 19 més un punt, 2 cadenetes, un punt i la resta dels 19. Ja tindrem 20 punts a cada costat. Doncs llavors, com abans, fem les 2 cadenetes per girar, girem el teixit, en el primer punt fem un mig punt i aquí posem el marcador per saber que aquest és el primer punt d'aquesta volta. I quan ens el trobem de tornada sabrem on hem de picar el ganxet. Doncs jo vaig a fer aquesta passada d'aquí fins a arribar a la punta i llavors us ensenyo com continuem. 18 i 19, que és aquest d'aquí de la punteta. Llavors, un cop fet aquest, vaig dintre del forat que han dibuixat les 2 cadenetes, faig un mig punt alt, 2 cadenetes més i un altre mig punt alt. I ara faré els punts de l'altre costat, que eren 19. Ara faré els 19 que em falten. 18, trec el marcador,
i 19. Faig 2 cadenetes per girar. Val, us explico, perquè ara això tot és igual fins a arribar a tenir 7 voltes. Hem de fer 7 voltes d'aquest mig punt, val? A veure, no sé, perdoneu, que enfoco una miqueta. D'aquest mig punt amb els augments aquí a la punta, que és on estan les 2 cadenetes, fem un altre mig punt dintre de les 2 cadenetes en el forat, 2 cadenetes i un altre mig punt. És a dir, cada volta estem augmentant 2 punts. Això ho farem fins a la volta número 7. Això és perquè és la talla petita. Val? Què us puc explicar d'això? Doncs que sempre comencem amb cadenetes parell. La talla estàndard, que és la que tinc dibuixada en el patró, val? Que us he dit que us penjaré a Etsy, aquella està feta en base 20 cadenetes més 2 per girar. Llavors, en comptes de tenir 7 voltes de base, en té 8. Aquest li he tret 2 cadenetes de base, per tant li trec una volta també. Per tant, en té 7. Si fes una talla més gran de la que tinc exposada en el patró, afegiria 2 cadenetes i una volta més de base. Jo ara vaig a fer totes les voltes de base que li toquen en aquesta peça d'aquest tamany i torno amb vosaltres. Mireu, jo he arribat, he fet les 7 voltes, val? En aquest cas, l'última volta han estat de 23 mig punts alts més el de dintre de l'espai, que han sigut 24 més les 2 cadenetes, i he fet tot l'altre costat. Ara ja he fet 2 cadenetes i vaig a girar per continuar treballant. Aquesta volta és la que és diferent. Ja és diferent, perquè les que venen són totes, les que falten són totes diferents. En aquesta hem de fer 2 mig punts alts, una cadeneta, saltant un punt. Sí? I quan arribem aquí, en la punta, on estan les dues cadenetes, aquí farem 2 mig punts alts, 2 cadenetes, 2 mig punts alts. A veure, vaig a començar. Mireu, com deia. 1, 2. Ui, se m'ha enganxat. I la cadeneta. Llavors, ara posaré el marcador. De totes maneres, en el meu primer punt, que és aquest d'aquí, poso el marcador i continuaré teixint això, 2 mig punts alts i una cadeneta. Que és, en aquest cas, de la talla aquesta més petiteta, és a la volta número 7, quan faig aquest canvi de patró. Una talla més seria a la volta número 8. En una talla més seria a la volta número 9. I si anem afegint cadenetes, 2 cadenetes de 2 en cadenetes, com anirem també afegint una volta més, doncs passaria a ser a la 10 o a la 11, depèn, val? De lo gran que ho fem. Llavors, he fet la meva cadeneta, em salto aquest punt i me'n vaig al següent, torno a fer 1, 2 mig punts alts i una cadeneta. Em salto el punt que toca i me'n vaig al següent. Torno a fer 2 mig punts alts i una cadeneta saltant al següent punt. I així fins a arribar a l'espai de les 2 cadenetes de la punta. Estic arribant ja al final d'aquesta part d'aquí. Salto un punt, faig 1 i 2 mig punts i em salto aquest d'aquí, fent la cadeneta. Arribo a l'espai aquest d'aquí on farem 1, 2 mig punts alts, 2 cadenetes i torno 1,
i 2 mig punts alts. I ara continuarem per l'altre costat, faig la cadeneta per saltar-me el punt que tocaria i continuo per l'altre costat fent el mateix. Continuo amb el mateix dibuix, que seria 1, 2 mig punts, una cadeneta saltant un punt. 1, 2 mig punts, una cadeneta, salto un punt. I així fins a acabar aquesta volta. La volta s'acaba igual que l'hem començat, amb 2 mig punts alts. Faig una cadeneta i miro el patró perquè ara no sé, no me'n recordo què toca, però ara ho miro. Ara, en aquesta volta, a la següent, començarem amb 3 cadenetes. Una he fet, 2 i 3. I el que toca fer a continuació és cadascun dels espais que ha dibuixat la cadeneta, el huequito aquest d'aquí, hem de fer, quan són punts baixos, a veure, espereu, teixim, són 3 punts baixos tancats junts, és a dir, fem 3 cadenetes i aquí fem com si anéssim a fer un punt baix, però no el tanquem. A veure, que foco això. Faig només com una cadeneta. Torno a agafar per fer el punt baix, però només li faig una part, veieu, no el tanco, es queda aquí. I ara sí, ara ja agafo i els tanco tot alhora. Tornem-hi. Faig 3 cadenetes. 1, 2, 3. Entro a l'espai, agafo la baga com si anés a fer un punt baix, però faig com una cadeneta. Torno a agafar per fer un punt baix, només passo per una de les bagues. Torno a passar, agafo baga i ara sí, tanco 3 alhora. Torno a fer 3 cadenetes. Són com 3 punts baixos tancats junts. Sí? Entro, agafo baga, no la tanco del tot, agafo baga, no tanco el punt baix del tot, agafo i els tanco tots alhora. Torno. 1, 2, 3, entro a l'espai, no el tanco del tot, torno a agafar baga, tampoc el tanco, ja en tinc 2, torno a agafar baga i ara tanco els 3. I això ho faig fins a arribar a la punta. Ja estic arribant a la zona de la punta, faig en l'últim espai que em queda, faig els 3 punts baixos tancats junts i les 3 cadenetes. Llavors, ara ja m'he de ficar en aquest espai d'aquí. I aquí ho faig fent, atenció, punt alt, un altre punt alt, 2, faig, em falta fil, faig 2 cadenetes i torno a fer 2 punts alts en el forat d'aquest d'aquí. 1 i 2. Ara, per deixar les 2 cares iguals, toca fer les 3 cadenetes i me'n vaig al forat que em dibuixa l'espai de la cadeneta de la volta anterior, on faig 3 punts baixos tancats junts. Seguits de 3 cadenetes i així fins al final. Faig ara l'últim espai de la volta amb els 3 punts baixos tancats junts. Se m'enganxa els fils avui, no dic tot el dia. A veure, 1, 2, 3 cadenetes i me'n vaig aquí on està el marcador
i hi faré un punt ras per deixar la cadeneta fixada aquí, en l'últim punt. Val, doncs ara anem a veure què toca fer, que serà la penúltima, em sembla que és? Sí, la penúltima volta. A la penúltima volta, el dibuix el comencem amb 4 cadenetes, 1, 2, 3 i 4. I hem de fer un punt baix a cada espai de 3 cadenetes, seguit de 4 cadenetes. És a dir, ara he fet 4 cadenetes, ara faré un punt baix en aquest espai d'aquí. Ara he de fer 4 cadenetes més. 1, 2, 3 i 4. I ara faig un punt baix en aquest espai d'aquí. I així, una altra vegada fins a arribar a dalt de tot i us explico què toca fer allà. 1, 2, 3, 4, punt baix a l'espai que dibuixen les 3 cadenetes de la volta anterior. A veure, quan arribo a l'últim espai de 3 cadenetes, aquesta part encara no l'he treballat, estic treballant aquesta part d'aquí, he fet punt baix, 4 cadenetes, faig el punt baix que toca i vaig directament al forat de les 2 cadenetes que queda dibuixat a la punta, en el centre. I aquí he de fer 3 punts alts seguits de 2 cadenetes i 3 punts alts més. He fet un punt alt, 2 punts alts, 3, faig 2 cadenetes i 3 punts alts més. Un, deixo anar fil, perquè si no me quedo sense. 1, 2 i 3. Ara igual que l'altre costat, perquè recordeu, fem l'efecte mirall, aquí ha de ser igual. Llavors ara me'n vaig aquí i faig el punt baix. Seguit de 1, 2, 3, 4 cadenetes i continuo teixint per l'altre costat del triangle. A veure, faig l'últim punt baix i aquí en la primera cadeneta que trobo de la volta li faig un punt ras. Ara anem a iniciar l'última volta del dibuix del triangle. Aquesta última volta la iniciem amb 2 cadenetes. 1 i 2. I ara es tracta d'entrar a cada arc d'aquests que hem fet de 4 cadenetes, fer-hi 4 mig punts alts. I en el punt baix que hi ha entremig, fer-hi un punt ras. És a dir, mireu, serà un mig punt, 2, 3, 4. I en el punt baix, aquí, hi pico un punt ras. A veure, que m'apropo una miqueta. I és se m'obre el fil, 1, 2, 3, 4 mig punts. Me'n vaig al punt baix i clavo un punt ras. Torno. Un, 2, 3, 4 i en el punt baix clavo un punt ras. I continuo així fins a acabar
aquest lateral. Quan he fet l'últim punt ras, he fet l'últim grup, seguit del punt ras, arribo aquí a la part de dalt del centre, a la punta. I tinc 1, 2, 3 punts. Doncs aquest primer me'l salto. Llavors, en aquest d'aquí hi faig un punt baix. En el següent també hi faig un punt baix. A la part del centre de les cadenetes faré 6 punts alts. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I ara tornaré a fer el mateix. 2 punts baixos. 1 i 2. I ara, com estem fent efecte mirall, em salto aquest punt d'aquí i en aquest d'aquí li faig un punt ras. Me'n vaig a l'espai de les 4 cadenetes, 3 cadenetes, 4. I aquí faig els 4 mig punts. 1, 2, 3 i 4. Seguits del seu punt ras dintre del punt baix. Heu d'acabar fins aquí. Faig els últims 4. 1, 2, 3, 4 i faig el punt ras aquí, en aquest punt baix d'aquí, i ja he acabat la peça. Mireu, tinc la peça acabada. Aquesta peça i aquesta són iguals. Com a mínim ho haurien de ser. Clar que també us diré que a l'estat teixides en dies diferents, ja sabeu, la cosa pot variar. A més, aquesta l'he teixit aquí sota la càmera, que sempre és una mica més... com no li vull donar cops, ja sabeu que sóc experta en donar-li cops a la càmera, però bé, aquestes dues peces són iguals. Una, a més, l'he toquetejat més que l'altra. El tema està que a la primera peça que faig li tallo el fil, i la tanco, que és aquesta d'aquí. Mireu, l'havia deixat oberta perquè veiéssiu el tema. Passo el fil i tanco la peça. I ja tinc una peça. I després la segona, no tallo el fil, perquè he de continuar. Ara el que faré és aquestes dues peces aniran així. Llavors les posarem així i començarem a teixir per aquí. A veure si una miqueta. Començarem a teixir per aquí. Però això serà demà, crec, perquè ara me n'he d'anar. He d'anar al col·le i a buscar